El menjador. El menjador és una altra de les poques sales que ha mantingut la seva proporció i funció originals anteriors a la remodelació de 1900. Sabem, però, que es va canviar la decoració i que probablement el conjunt de mobles i la xemeneia provenien del Palau de Passeig de Gràcia. La cuina no era gaire lluny, a la torre nord-est, però en una altra planta perquè era un espai del servei. Originàriament a la planta baixa, i després del 1900 es va traslladar a la segona planta, comunicades en tots dos casos per l'escala de servei. Entre l'escala i el menjador hi havia una petita sala auxiliar que no s'ha conservat, destinada als preparatius de servir o recollir la taula. Aquí cal destacar la modernitat de la taula de noguera, que era plegable. Al damunt, l'àlbum d'invitacions a balls ens permet conèixer l'afició col·leccionista de Joaquim de Mercader i fer-nos una idea de la importància que tenien els balls. Destaquen també els 4 grans quadres de Francesc Masriera, que representen l'al·legoria de les 4 estacions, un tema força comú en l'art.